Pep, no vols dir que anem massa lents? Vas en primera? La pressa és mala companyia de viatge. Però, home, tant com per anar en primera posada... Tot el dia queixant-te. Ahir que si no es pot conduir borratxo en contradirecció. Avui que vaig massa lent. Veus com sí que vas massa lent? Et fan llums? Jo vaig a un ritme normal. El que passa és que deu ser el típic quillo que va a 200 per hora amb la moto trucada.